Hola, bona nit. Ens trobem aquí a l'Ateneu Barcelonès avui per commemorar l'edició en català de El sobre la llibertat de John Stuart Mill, un llibre de 1859, però que em sembla que avui en dia és tan o més important que en el moment en què va ser publicada la primera edició. És molt important que tinguéssim una bona edició com aquesta, magníficament traduïda per Cira Venoza i publicada per l'editorial La Geminada, d'un text que és un clàssic i que ens planteja el problema de la llibertat exigent, que ens planteja el problema de la llibertat que paga la pena. Edicions de La Geminada acaba de publicar aquesta traducció al català de Sobre la llibertat i, a més, és un llibre del qual jo estic una mica orgullós perquè la Cira Venoza va ser alumna nostra en el màster de Ciutadania i Drets Humans i, a més, perquè el llibre compta amb un pròleg del Ferran Saez Mateu, que el tenim aquí present avui, que em sembla que és una de les persones que millor han entès i han explicat el tema aquest d'un cert liberalisme exigent, d'un cert pensament, no sé si dir-ne progressista, jo penso que sí, progressista no dogmàtic, em sembla que és com s'hauria de dir. Un dels problemes del pensament progressista d'aquest país és que ha sigut tremendament dogmàtic i em sembla que el pensament del Ferran, que s'ha anat travant des que va fer aquells llibres Sona Montaigne ja fa molts anys, doncs ens ha ajudat bastant en aquests últims temps. Bé, John Stuart Mill, com sabeu, va ser filòsof i economista, és un dels autors més influents del pensament polític del segle XIX i va fer aportacions importants també en teoria de la ciència. És el primer que defensa els drets de les dones al Parlament. Recordeu que en aquella època, per exemple, un tipus com Schopenhauer podia dir tranquil·lament allò que les dones són animals de cabells llargs i idees curtes. És una època en què Schopenhauer deia tranquil·lament això, les dones són animals de cabells llargs i idees curtes, i ell mentrestant estava reivindicant que les dones estiguessin amb dret a vot i estiguessin al Parlament. Bé, va combinar la seva activitat com a escriptor amb l'acció política, i això també és important perquè el segle XIX és un segle també d'activisme polític i social. Estan apareixent en la revolució industrial noves classes socials i està apareguent una ideologia, un tipus de pensament vinculat a la praxis, vinculat al trencament social que significa la industrialització, vinculat a la crisi de la tradició, etc. Tots els que heu llegit una mica Mill sabeu que llibres com Els principis d'economia política, Sobre la llibertat o Sobre l'utilitarisme, que són els seus llibres principals, doncs són llibres d'una referència d'un primer nivell absolutament important. Bé, per què és important pensar Mill? Doncs la importància de Mill és que ens planteja problemes com la individualitat, els límits de la llibertat, la privacitat i el poder de l'opinió pública, i aprofito per dir que el professor Sintas ha treballat amb la seva tesina el tema de Mill i el periodisme i em sembla que és una qüestió important. Avui tenim un problema que és un problema milià, que és el problema de la democràcia avançada, de què entenem per una democràcia avançada, què entenem per una democràcia progressista en què hi ha d'haver límits a la llibertat. Sabeu que Mill insisteix molt en que la meva llibertat acaba on comença la llibertat dels altres, i això és important recordar-ho els divendres a la nit, per exemple. I parla de ser lliure és tenir dret a tenir vida privada, i això és important, per exemple, quan estem discutint temes sobre sexualitat, coses d'aquest tipus. Em sembla que és un pensament del segle XIX, però també per al segle XXI. Bé, publicat el 1859, Sobre la llibertat és un dels textos fundacionals del liberalisme modern, un clàssic del pensament radical. Per què? Perquè reflexiona sobre aquesta frontera fràgil entre llibertat individual i col·lectiva, instaura el principi de sobirania de l'individu, reivindica els drets de les minories i planteja una qüestió que cada vegada és més important perquè la tecnologia l'està fent cada vegada més important, que és el tema dels abusos de la majoria i del govern. El dret a estar en minoria i el dret a que les meves opinions, si són útils per a la societat, no puguin ser silenciades per molt minoritari que sigui i per molt excèntric que sigui. I això em sembla que el Ferran Saez Mateu en el pròleg ho explica la mar de bé. És a dir, ser lliure és inclús tenir dret a ser excèntric. Ser excèntric és... Per tant, doncs, Sobre la llibertat és un text imprescindible per comprendre la idea moderna de llibertat. Em sembla que hi ha un debat que està avui en dia molt viu encara, que és el debat entre utilitarisme i marxisme.
I em sembla que Stuart Mill dona unes quantes respostes interessants a aquestes qüestions. Fixeu-vos que Marx diu que la ideologia ha de ser de classe, hi ha d'haver una ideologia de la classe obrera, hi ha d'haver un pensament socialista, un pensament que surt del món del treball. I Stuart Mill contesta, calma, necessitem que les institucions socials es moguin per la imparcialitat, per al millor argument, per l'argument que doni més felicitat a més gent, i no per al govern i no per al que interessi a una classe social, per molt oprimida que estigui aquesta classe social, que això és secundari. Els marxistes defensen la primacia de l'interès social, defensen que la classe està per sobre dels individus i, com sabeu, això ha tingut unes conseqüències sinistres en el segle XX. En canvi, Mill en aquest aspecte és molt més clarivident. Mill ens parla de l'individualisme metodològic. És a dir, és cada persona, cada individu, el que ha de ser respectat en la seva individualitat. Aquesta idea que ja venia de Bentham, que deia que cadascú val per un i només per un, i és una idea molt important. En la democràcia els vots es compten i no es pesen. I això és una qüestió que cal tenir-la molt clara i que surt de la idea de càlcul utilitarista. Els vots es compten però no es pesen. Evidentment, el marxisme és un pensament de la revolució, mentre que Stuart Mill planteja la reforma constant com a instrument de govern. Evidentment, el marxisme proposa la dictadura del proletariat i Stuart Mill proposa una democràcia avançada amb drets individuals, amb drets personals profundíssims. I a nivell econòmic, evidentment, el marxisme planteja el tema de la plusvàlua i aquí Marx es va equivocar claríssimament, avui en dia ho sap tothom. El problema del valor d'un producte no depèn per res de les hores de treball que hi poses, no depèn per res de les hores de treball que hi poses, sinó que depèn que te'l vulguin comprar, del preu que tingui en el mercat. Per tant, per moltes hores que hi posis i molta plusvàlua que t'extreguin, si després vas al mercat i no te'l compren, doncs des del punt de vista econòmic això no té cap sentit. Marx i Stuart Mill són un debat obert encara avui en dia, són un debat que el pensament progressista té encetat i que algun dia ens hem de plantejar seriosament. I és molt important que es publiqui un llibre com Sobre la llibertat en català. A Catalunya, Stuart Mill havia tingut poc èxit abans de la guerra per diverses raons. Stuart Mill no forma part, diguéssim, dels clàssics que van llegir els republicans dels anys 30. Stuart Mill, per una banda, eren bastant menys acapellants i això el catalanisme més tradicional no ho veia gaire clar. Per altra banda, Stuart Mill tenia un petit problema i és que era centralista, pensava que el centralisme era més útil, més eficaç que no pas el federalisme o que no pas el... Stuart Mill vivia, quan es va morir la seva dona, va viure molts anys a Occitània i no simpatitzava gaire amb el pensament dels felibres ni tota aquesta gent. Vull dir que, en principi, Stuart Mill és un pensador que em penso que l'hem recuperat tard, però que per la gent que tenim entre 40 i 50 anys, o entre 50 i 60, ells tenen entre 40 i 50 i entre 50 i 60, ha estat, diguéssim, important a l'hora de plantejar-nos això, una democràcia avançada, unes llibertats públiques importants. I per l'Ateneu Barcelonès i per mi mateix és un honor tenir avui el Ferran Sáenz Mateu, que segurament és una de les persones que més ha insistit en la importància de Stuart Mill en aquests últims anys. Té una bibliografia extensíssima, segurament molts de vosaltres el llegiu al diari Ara, és segurament un dels columnistes o una de les persones que fa reflexió pública a Barcelona en aquests moments més significativa. Jo li voldria agrair molt la seva presència aquí i li voldria agrair molt que ens expliqui una mica la seva lectura de Stuart Mill amb un pròleg, repeteixo, magnífic. Després el llibre el teniu aquí fora, el podeu demanar i segur que us el signa i tot, i ara que ve Sant Jordi sempre és interessant i a més és útil. Bé, Ferran, moltes gràcies per estar aquí i comptem amb tu. Molt bé, gràcies. Una altra cosa, suposo que tu PowerPoint no? Quan fèiem... No, a mi m'agrada explicar coses i per tant no utilitzo el PowerPoint precisament per poder-les explicar. Bé, abans fèiem broma d'això. Però és bo dir-ho en públic de tant en tant, això del PowerPoint. Jo crec que és bo. Bé, aquí la veritable persona que ha tractat més acadèmicament el tema del John Stuart Mill és el doctor Marcel Cintas i espero que després em corregeixi
les coses que consideri oportunes. Jo, de fet, em limitaré en algunes pinzellades que ja apunto a la introducció i començaré per una anècdota que jo crec que té el seu significat i que confirma allò de que les paraules sí que fan les coses, o sigui, les paraules no són innocents. En el món anglosaxó, la paraula liberal, sense que vulgui dir exactament això, s'identifica en posicions políticament progressistes i fins i tot, en el cas dels Estats Units, esquerranes. En el món mediterrani, la paraula liberal o bé vol dir una cosa molt semblant a d'ultradreta, o bé ha quedat una cosa que a mi sempre m'ha semblat fascinadora, perquè jo em vaig educar sentimentalment en l'època del landisme, de l'Alfredo Landa, que els més joves d'aquí de la colla no sabeu, afortunadament per vosaltres, qui és, però en aquell temps la paraula liberal, en el temps del franquisme, per exemple, s'associava a l'expressió una parella liberal. Una parella liberal volia dir un senyor i una senyora que es posaven les banyes consentidament. Per tant, imagineu-vos la diferència semàntica pràcticament grotesca que hi ha entre el significat que es dona a la paraula liberal en el món anglosaxó, que és, repeteixo, una cosa molt semblant al terme progressista, i la que es dona aquí, que o bé políticament és una cosa extrema i més aviat, no sé, que provoca o que em provoca rebuig, o bé aquesta altra que us deia a títol d'anècdota. Bé, abans es parlava d'excentricitat i, efectivament, en aquesta introducció a mi em va venir de gust de subratllar una frase que em sembla molt significativa, i ara en parlaré una mica del context. El John Stuart Mill diu: el pitjor perill del nostre temps, però així, el pitjor perill del nostre temps es mostra en l'escàs nombre de persones que decideixen ser excèntriques. Això és una cosa que ara, repeteixo, això està escrit a mitjans del segle XIX, a l'època victoriana, i en aquell moment ja es detecta una determinada tendència pròpia de la societat de masses, no només a la uniformització social, sinó a l'estigmatització d'aquelles persones que, per les raons que siguin, són diferents o volen ser-ho, perquè aquí hi ha una qüestió de diferència, diguem-ne, pròpia de la naturalesa de cadascú i de diferències per les que un pren una determinada decisió. Bé, la primera cosa que crec que s'ha de remarcar és aquesta. El parlar de l'excentricitat a mitjans del segle XIX tenia un sentit molt clar, perquè estem parlant de l'era victoriana i no és casual que surtin temes com, per exemple, el de la dona. És a dir, a l'Anglaterra en la que escriu John Stuart Mill, doncs no és que les dones no tinguessin drets, per exemple, dret a vot, sinó que tenien una condició perpètua de minoria d'edat. Com, de fet, fins que a l'època del franquisme, fins a finals dels anys 70, la condició d'una dona de nacionalitat espanyola era alguna cosa semblant a la minoria d'edat, perquè no podia obrir un compte bancari i coses per l'estil. Jo crec que és molt important remarcar el context, perquè quan es llegeix a John Stuart Mill a data 2012, de vegades pot semblar dir, no, escolti, això, per què ho diu això? És que ens oblidem que en el moment en què diu això, per exemple, doncs totes aquestes coses no només no havien passat, sinó que eren autèntiques mostres d'excentricitat. De fet, en el pròleg d'On Liberty, John Stuart Mill fa una cosa que després s'ha interpretat de diverses maneres, però que reconeix que la seva dona, la Harriet, que d'altra banda era vídua i quan es van casar això va provocar un cert malestar en el seu entorn, que la seva dona Harriet és la coautora d'aquest llibre. Ho diu explícitament. Això s'ha interpretat com un homenatge, perquè va morir molt jove, va morir de tuberculosi, s'ha interpretat com un homenatge, o s'ha interpretat literalment, en el sentit en què en aquella època una dona
fins i tot d'aquesta classe social més o menys mitjana benestant, doncs es podia dedicar a fer novel·les, per exemple, però difícilment s'hagués pogut dedicar a fer llibres d'aquesta envergadura. Per tant, el tema aquest de l'excentricitat, el tema d'aquesta apologia de l'excentricitat, s'ha de situar en un context victorià en el que el valor probablement més apreciat és la rigidesa. La rigidesa fins i tot en un sentit físic, en el sentit del vestir. Això és l'època en què els senyors porten aquí un corbatí de cel·lulosa que pràcticament els ofega, que les senyores van apretades, que es desmaien, etc. Aquesta rigidesa es nota en la vida quotidiana i, per tant, el que d'alguna manera predica l'Stuart Mill és això de, escolti, per què no ens relaxem una mica en tots els sentits? No utilitzo per casualitat la paraula relaxar perquè, com saben, hi ha una expressió que és la relaxació moral, que de vegades té una connotació negativa, però que aquí tindria una bona de dir, escolti, això és massa rígid i les coses rígides, com tothom sap, no són sòlides, sinó que són trencadisses. De seguida s'esmicolen. Per tant, aquest seria el context diguem-ne, social en el que es fa aquesta apologia de l'excentricitat. L'altre context és el context polític. L'any 1848 a Europa passen moltes coses. Quan dic moltes, dic moltíssimes. És a dir, hi ha un seguit de revolucionetes, aquí s'ha d'utilitzar el diminutiu, que són a la vegada molt virulentes, en el cas de París, per exemple, però també d'altres ciutats d'arreu d'Europa, però que no passen de ser una cosa una mica de foc d'encenalls. Però en tot cas mostren un malestar molt profund, en aquest cas un malestar relacionat sobretot amb les conseqüències socials que havia tingut la revolució industrial en molts llocs. En altres ciutats no es produeix, però en aquest 1848 a Europa hi ha incendis considerables, molt importants. Bé, aquest mateix any es publica, com tots vostès probablement saben, un dels llibres que han tingut una influència política directa més important de la història, que és el Manifest Comunista de Marx i d'Engels. El mateix any, és el mateix any. És del mateix any, sí. I els principis d'economia política del senyor John Stuart Mill. Tot això passa el mateix any. Llavors, clar, ens podíem preguntar com pot ser que es diguin coses tan diferents des del punt de vista, com ho diríem, des del punt de vista polític, però també des d'altres punts de vista. Bé, el que els voldria explicar molt ràpidament és que en aquell moment, en aquell context, totes aquestes coses no són tan diferents. És justament a partir del 1848 i de les conseqüències d'aquestes revolucions en els que es genera una mena de rasa, o per ser una mica hiperbòlic, d'abisme, entre dues posicions que no es tornaran a trobar mai més. Quan dic mai més, vull dir, a data d'abril de 2012, aquestes dues posicions no s'han trobat, ni es poden trobar. Ja els intentaré explicar per què. Aquestes dues posicions són el marxisme i el liberalisme. No han passat, ha anat plovent, diguem-ne, però ara mateix, a data d'avui, és impossible, és, diguem-ne, tècnicament, des del punt de vista conceptual, que hi pugui haver una aproximació a tots dos. Per què? Això que els diré ara segurament sona molt críptic, o potser a joc de paraules, però és exactament això. Perquè el liberalisme pretén un món millor i el marxisme pretén un món perfecte. A partir d'aquí, a partir d'aquesta subtilesa, es generen dos corrents de pensament que mai més es podran trobar. Per què? Perquè aquesta aparent diferència subtil
entre un món millor i un món perfecte té unes càrregues de profunditat des del punt de vista conceptual i ideològic que no permeten unir-ho. Jo, al començament, per il·lustrar aquesta qüestió, la diferència entre un món, repeteixo, millor i un món perfecte, poso un exemple que espero que no el malinterpretin, perquè si no em vindran els Mossos d'Esquadra, sobretot els de trànsit, i em cridaran l'atenció. Bé, vostès saben que conduir ebri, conduir borratxo, i conduir sense cinturó de seguretat són conductes que estan contemplades penalment, fins i tot, penalment en el cas de la conducció ebri. A partir d'un determinat volum d'alcohol en sang, una persona pot acabar a la presó. I conduir sense cinturó de seguretat està també penat per la llei. Bé, què té a veure tot això amb Stuart Mill? Doncs tot. Amb Stuart Mill i amb Marx, i amb els dos grans projectes que es fan a partir justament del 1848. Des de la perspectiva del que serà el marxisme, en un sentit molt ampli, i liberalisme també en un sentit molt ampli, això està bé. Per què? Perquè d'aquesta manera s'evita que la gent es trenqui la columna vertebral, en el cas del cinturó de seguretat, i òbviament s'evita que una persona que condueix èbria pugui fer mal a algú. Des del punt de vista liberal, que no aspira en una societat perfecta, repeteixo, aquestes dues conductes són diferents. La persona que beu, la persona que ara, aquesta nit mateix, consumeix una quantitat determinada d'alcohol i, per tant, no pot conduir amb un mínim de seguretat vial, pot provocar un accident que li pot fer mal a ell mateix, òbviament, però que també pot fer mal als altres. I, per tant, des del punt de vista liberal, des del punt de vista marxista i des de qualsevol punt de vista raonable, doncs aquesta persona no hauria de conduir. El que diu més alcohol diu narcòtics o altres coses per l'estil. Però la persona que condueix o que porta el cotxe sense cinturó de seguretat, de ben segur està fent una conducta estúpida, perquè està jugant-se la seva pròpia integritat física a canvi d'una cosa que no costa cap esforç, que és cordar-se el cinturó de seguretat. Però des del punt de vista de la construcció d'una societat millor, no d'una societat perfecta, aquesta persona no està entrant en l'àmbit de les altres persones. I en aquest sentit, la seva conducta, repeteixo, és estúpida, però no és una conducta dolenta en el sentit civil. Per què? Perquè fa un ús, repeteixo, estúpid de la seva llibertat, però no un ús irresponsable de la seva llibertat. Des de la perspectiva marxista, aquest raonament que acabo de fer no és bo, no és correcte. I, de fet, els hereus d'aquesta perspectiva aspiren a donar la felicitat a les persones. Des de la perspectiva liberal, les societats han d'establir uns mecanismes perquè les persones puguin arribar a ser felices. La perífrasi verbal és llarga, però és necessària. Puguin arribar a ser felices. Des d'una altra perspectiva, es fa una societat feliç, directament. Bé, això pot semblar, repeteixo, un matís. Doncs bé, aquesta és la diferència entre el Regne Unit i Corea del Nord. Més o menys. Perquè vegin que els matisos de vegades es multipliquen d'una manera espectacular. Tot això, i acabo perquè jo en això de la puntualitat i en altres coses també soc absolutament neuròtic i per tant m'han dit un quart i acabaré en un quart. Tot això, com es va acabar traduint aquesta distinció entre un món millor i un món perfecte? Doncs en dues maneres diferents d'entendre, d'una banda, la naturalesa i d'altra, l'abast del que havia de ser l'Estat. Des del punt de vista que surt del manifest comunista
i que deriva cap a idees socialitzants, que no tenen per què ser forçosament el comunisme, vull dir, cap a idees socialitzants, repeteixo en un sentit molt genèric, l'Estat havia d'ocupar uns determinats àmbits que des del punt de vista liberal eren una intromissió. Què vol dir això? Doncs que l'Estat, des del punt de vista liberal, no s'ha d'encarregar de coses que pot fer la societat civil. L'Estat no ha de fer coses que pot fer una empresa d'una forma raonable. Per què dic això d'una forma raonable? Perquè sempre hi ha la caricatura, i això és una caricatura que com sempre va molt bé fer ninots per donar-los després cops de puny, perquè és molt fàcil això, no? La caricatura del liberalisme és que ho privatitzen tot, no? Bé, doncs això és senzillament una estupidesa. Això ni Stuart Mill ni cap liberal ho diu mai, perquè això és una altra cosa. Això el que ho deia era Bakunin, no John Stuart Mill. Què vol dir llocs raonables? Doncs vol dir que ningú pot pretendre un exèrcit privat, per cas, o una policia privada o coses per l'estil, però sí que és possible imaginar formes de gestionar les coses públiques d'una forma més eficient. El problema d'aquest canvi de mentalitat és que nosaltres dic en general al món llatí, en el món anglosaxó això es veu d'una altra manera, en general. Des de la perspectiva cultural, més que ideològica, de la nostra perspectiva, nosaltres tendim a identificar públic amb estatal i privat en empresarial. Aquesta idea és senzillament una estupidesa. Per exemple, quan es diu la universitat privada, bé, això és una idea al·lucinant. Una universitat privada no té sentit semànticament, no? Una cosa és que una la pagui l'Estat i l'altra s'autofinanciï amb els propis estudiants, però una universitat privada no té sentit perquè no hi aniria ningú. El que és privat és casa meva. La universitat a la que treballo és pública. Una cosa és la manera com es financia. Per tant, jo crec que en la mesura en què ens anem, diguem-ne, desfent de determinats prejudicis semàntics, i aquí torno al començament de la meva intervenció, que clouré exactament en el quart d'hora que m'han donat, en la mesura que ens anem desfent d'aquests prejudicis semàntics, ens adonem que, efectivament, el nom sí que fa la cosa. I en el cas del liberalisme la fa doblement, perquè en el nostre món, en el món de la cultura llatina, per dir-ho ràpidament, el liberalisme encara té unes connotacions negatives que es resumeixen en la nostrada frase que el liberalisme és pecat. Bé, doncs fins aquí la meva intervenció. Gràcies. Moltes gràcies. Bé, per continuar el debat sobre On Liberty de John Stuart Mill, tenim també amb nosaltres un estudiós de Mill que va fer la tesina de llicenciatura sobre Mill i el periodisme, em penso, que a més ha treballat molt en el món dels mitjans de comunicació, ha estat articulista en diversos diaris i ara dirigeix el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Em refereixo a Marçal Sintes, també filòsof, un bon coneixedor de la temàtica, i amb ell acabarem de donar aquesta primera visió i després, en tot cas, amb el distingit públic que ens acompanya avui, farem un debat, una discussió sobre el llibre aquest, que em sembla que és una oportunitat important tenir avui dos especialistes com els doctors Sintes i el doctor Sáez Mateu, que són, diguéssim, primeres autoritats en aquesta qüestió. Per tant, moltes gràcies, Marçal, per estar avui aquí. Moltes gràcies perquè, a més, ell és el director de la nostra competència il·lustrada, que és el Centre de Cultura Contemporània, i segur que té molta feina en el seu centre cultural, que sabeu. Aprofito per dir que ja estem a l'Ateneu Barcelonès, que és un servei públic d'iniciativa privada i que s'identifica bastant en aquesta idea del que entenem per públic. És a dir, això és públic perquè aquí ve la gent quan vol i és públic perquè una sèrie de gent posa uns diners perquè altra gent vingui quan vulgui, cap mena de problema. Llavors, aquesta idea del públic com a social
em sembla que és una idea a reivindicar i és una idea que hi ha al darrere del plantejament de John Stuart Mill, que en aquests moments, també amb la situació de la crisi econòmica i tal, és una idea a pensar. Moltes gràcies, doncs, Marçal Sintes, per explicar-nos la teva visió del Liberty i de l'utilitarisme. Molt bé. Jo vaig... Bé, primer de tot, que és molt important, perquè jo m'havia matat a reivindicar i a intentar que algú fes això, perquè feia molts anys que no hi havia cap edició, no es feia cap edició en català sobre la llibertat. Jo col·lecciono, ara ho comentava, tinc bastantes edicions sobre la llibertat i la veritat és que a Catalunya només se n'havien, a Catalunya una, i després al País Valencià l'altra. I a partir d'aquí no hi havia res més. O s'havia d'anar al castellà, amb edicions bastant defectuoses, o directament a l'anglès. Si un anava a l'anglès i volia anar a l'obra de referència, només podia anar, si no m'equivoco, a 2 llocs, on tenen l'obra completa de John Stuart Mill. Un és aquí a prop, a la Facultat de Filosofia de la Central, i l'altre a la Universitat de Girona. John Stuart Mill té moltíssimes obres, una d'elles és sobre la llibertat, que és la que està traduïda al català, i després n'hi ha una altra només traduïda al català, i aquí s'ha acabat la història. Però jo que volia dir una cosa que ningú es creu, però avui en dia, fa poc, es feien seminaris i congressos només dedicats a estudiar John Stuart Mill, la interpretació de John Stuart Mill, les conseqüències, com influeix aquest llibre i d'altres seus en la idea de democràcia i en el model democràtic que tenim, etc. És a dir, estem en el món normal, és a dir, fora d'aquí, el món normal és molt important aquest home, és bàsic, és fonamental. Jo no m'explico, i encara no m'explico, ara resulta que sí, però fa molt poc hi ha hagut una revolució que és que s'ha canonitzat, és a dir, es pot preguntar ja la selectivitat sobre aquest home, cosa que no passava. Jo en el meu batxillerat vaig estudiar la plusvàlua, la propietat dels mitjans de producció, la lluita de classes, el manifest comunisme, el capital, etc. I ningú em va dir mai que hi havia, ja veieu, comparat amb el capital, això no és res, no? I ningú em va dir que hi havia un llibre tan valuós, per exemple, com aquest. Però, en fi, és un èxit per la intel·ligència, diguem, que tinguem aquesta traducció d'un llibre capital i que per suposat, ha guanyat la guerra. Jo vaig estar 4 anys obsessionat per la vida i les obres de John Stuart Mill i en un moment que jo vaig escriure en l'any 1859 a Anglaterra hi ha 2 tios que escriuen al mateix temps i que engeguen una guerra que no es resoldrà fins 130 anys després. I aquesta guerra entre, ho ha explicat molt bé el doctor Sáez, aquesta guerra entre 2 maneres de veure el món s'acaba resolent a l'any 89 quan cau el mur de Berlín, per dir una data. Però a mi mai m'havien explicat. Jo vaig descobrir de gran, ja de més o menys gran, jo vaig descobrir perquè vaig començar a preguntar-me sobre d'on venia la doctrina sobre la llibertat d'expressió, sobre la llibertat, estudiant els mitjans de comunicació, la llibertat d'expressió, com això encaixava en el model democràtic, etc. I al final vaig anar a petar a John Stuart Mill, però va ser just una recerca personal. A partir d'altres autors, doncs al final hi vaig fer una tesina, que està aquí, que em va portar, vaig fer diverses coses, investigar la vida, investigar l'obra de teoria política i filosòfica, investigar l'obra a la part econòmica, la part també sobre el tema de les dones, que si voleu en parlaré, la part sobre lògica, que és molt important, el seu tractat de lògica, etc. Perquè era un home que sabia de tot. Sabia de tot també de botànica, que era una altra de les seves aficions, i també va fer fins i tot algun descobriment de botànica. En definitiva, que és un gegant, és a dir, si un va a Berlín o va a Popper, trobarà que refereixen a John Stuart Mill com un personatge fundacional, perquè de fet
Ell és l'últim dels liberals clàssics, és a dir, dels últims dels liberals antics i el primer dels moderns, perquè ell està en el segle XIX i a partir d'ell comença el liberalisme modern. Ell és on fan peu els liberals que venen després i d'on veuen els liberals del segle XX. Doncs aquests que dèiem, Berlin, Hayek, fins i tot els liberals que coneixem, el seu referent immediat o la frontissa que els uneix amb la tradició liberal és justament aquest home, John Stuart Mill. Jo m'agradaria explicar la vida perquè és molt interessant, però no explicaré si després entrem, perquè la vida és interessantíssima. I encara hi ha, mira, fa poc vaig comprar 2 biografies que havien sortit en anglès als Estats Units, encara revisant la biografia de John Stuart Mill, per no parlar de l'obra, no? Hi ha molta gent important que s'hi ha dedicat. Berlin té una aportació molt important, Hayek, el mateix John Gray, que està viu, que és anglès, etc. Però anem a l'obra, anem al que a mi em sembla fonamental. La vida és complexa i psicològicament és complexa. És un home marcat pel seu pare, un home marcat per una depressió que té en 20 anys, una depressió que molts atribueixen a l'opressió que va exercir sobre ell el seu pare. El seu pare va experimentar amb ell. El seu pare, que era escocès, era amic de David Ricardo, el seu pare no va portar-lo a l'escola, no el va portar a la universitat i el va aïllar de l'entorn i va fer un experiment, ell, juntament amb el seu amic, Jeremy Bentham, que alguns coneixereu, aïllen aquest noi i a partir dels 3 anys el programen per ser una bèstia intel·lectual. I als 3 anys comencen a fer-li estudiar, per exemple, grec, ja no diem francès, grec clàssic. Als 6 anys ell fa una primera història de Roma a partir de les seves pròpies lectures. És espectacular. En tot cas, fan un experiment amb ell i això el marca, el porta a una depressió, el porta a tenir una relació complicada amb el sexe femení. De fet, només se li coneix una relació que és amb aquesta dona, Harriet Taylor, que el domina amb ell també, té una relació dominant, a més era una dona casada, ell té relacions amb ella amoroses quan està casada, ella no es pot divorciar, en aquella època només es podia divorciar una dona si hi havia maltractaments de forma molt reiterada i molt evident, i no es pot, en part, i aquí atribueix la qüestió de les dones a la relació amb la seva mare i també el fet aquest que no es podia divorciar. Sabeu que hi ha Milton, que és un precedent, fa l'aeropagítica justament per un problema sobre el divorci, perquè ella es casa amb una noia jove que se'n va de casa, etc. Bé, anem a John Stuart Mill. Aquí l'operació que ell fa, fonamental des del meu punt de vista, és intentar lligar la llibertat individual, l'individu i la seva llibertat. Ell defineix la llibertat, una cosa, això ho deia el Ferran, una cosa així com tot allò que tu facis perquè que no faci mal als altres. Aquest és el teu àmbit de la llibertat. Si algú es fa mal a si mateix, la societat no té dret a intervenir. La societat només té dret a intervenir en forma de càstig o de punició quan el que es fa és danyar a un altre, a un tercer. Això se'n diu el harm principle, que vol dir el principi de dany, el principi de dany. Mentre tu no facis mal a un tercer, i s'entén dany, bàsicament, aquí hi ha una gran discussió filosòfica sobre què s'ha d'entendre per dany entén sobretot dany físic, perquè encara que una cosa et molesti, t'aguantes, el dany l'hem d'entendre aquí com una agressió, aquest és l'àmbit de la llibertat individual. I ell s'esforça per lligar aquest àmbit a l'àmbit del que diríem la felicitat social. És a dir, la llibertat individual i la felicitat social, benestar comú, com lliguen. En el rerefons d'aquesta idea de felicitat col·lectiva, etc., hi ha l'utilitarisme. L'utilitarisme que sabeu que era la doctrina de Bentham i James Mill, que era el seu pare. Ell després discrepa, però la principal operació que ell intenta, i la més discutida també, és com lligar la llibertat de l'individu
com fer que la llibertat de l'individu i el benestar col·lectiu siguin una mateixa cosa. I això la felicitat col·lectiva ell la basa en el que en diu el principi de major felicitat, és a dir, la major felicitat per al major nombre, que és una idea de matriu utilitarista. Llavors, com lliga l'individu i la societat? Ell lliga l'individu i la societat a través de la llibertat, dient que, primera, que el debat és la base de la democràcia, és la base del progrés, la idea de debat és la base del progrés. Ell és un progressista en el sentit que constantment al·ludeix al progrés individual i col·lectiu. Ell és d'aquests que creu que la veritat, en el llarg termini, la veritat sempre guanya. Això és una idea també de Milton, que Milton la té lligada a la idea de Déu, Déu unit a la veritat, i per tant la veritat, com que té a veure amb Déu, sempre triomfa. Ell la desvincula, ell fa un pas més endavant i la desvincula de la idea divina, i ell el que diu és, bàsicament l'esquema, perquè és més complex, però ell diu, com que la veritat sempre triomfa, nosaltres hem de promoure la competència entre idees. La competència entre idees a través d'un debat que sigui honorable, que sigui respectuós, que hi hagi voluntat d'acceptar arguments de l'altre, etc. És a dir, un debat, diguem-ne, n'han dit alguns estudiosos, un debat de grup de seminari, és a dir, un debat en què l'altre realment vol escoltar i vol ser capaç d'acceptar arguments de l'altre. Diu, aquest debat ens millorarà des de dos punts de vista. Primera, perquè en les bones idees, les veritats, sempre s'acaben imposant en el temps, i després perquè l'home madurarà a través del debat, s'educarà. Ell creu que l'home en el progrés, bàsicament a través de dues coses, de la democràcia, del lliure debat i de l'educació. Del debat i l'educació. Això és el que farà a l'individu millor i, per tant, també a la col·lectivitat millor. Per tant, ell fa aquesta operació, llibertat, debat, progrés, benestar social, benestar col·lectiu. Aquesta és l'espina dorsal, des del meu punt de vista, d'aquesta obra. Després, ell té altres moltes idees. Ell, per exemple, juntament amb Tocqueville, que és un amic seu, ell defensa el dret de la minoria. La minoria no ha de ser oprimida ni per les lleis ni per la societat. La minoria té dret a ser escoltada. Ell fa un altre pas, aquí, perquè això és la defensa del dret d'expressió individual no és seva, però ell fa un pas, i només ho apunto, que és, diu, no solament hi ha el dret de l'individu a expressar-se, sinó, el que aquell individu té a dir forma part del patrimoni col·lectiu i, per tant, també hi ha el dret dels altres a sentir el que aquell individu té a dir. Es fa un pas. És a dir, la llibertat d'expressió no és solament un patrimoni individual, sinó també és un bé col·lectiu. Per tant, quan a algú li tapen la boca no solament l'ofenen amb ell, sinó que també estan robant als altres. Ens estan robant perquè nosaltres tenim dret a gaudir d'aquesta riquesa que és la llibertat, les idees, el que pugui dir, els sentiments que pugui expressar aquella persona. Per tant, transcendeix l'àmbit individual al tractar la qüestió de la llibertat d'expressió. Vaig ràpid perquè jo he dit que sóc un obsès d'això i per tant podria... Per exemple, en el centralisme, és veritat perquè ell és un empirista. Ell és una de les influències de l'empirisme anglès clàssic. I ell, el centralisme, hi arriba no per qüestions identitàries, o sigui, no, per càlcul, perquè ell creu, home, una cosa tal és més eficient, per un càlcul d'eficiència, però la veritat és que ell, per exemple, en la qüestió de la guerra de successió americana entre el nord i el sud, ell defensa la llibertat dels negres. Màxim nombre. Ell defensa l'emancipació dels esclaus i la llibertat i la igualtat de la població negra americana. Ell té un conflicte molt greu perquè ell ataca molt durament a un governador anglès de Jamaica, parlo de memòria, un governador anglès de Jamaica que havia reprimit la població de Jamaica i havien mort una colla de gent. Ell, per exemple, és comprensiu amb els drets i la reclamació de llibertat d'Irlanda. De fet, té un text sobre Irlanda. Vull dir, és una cosa bastant complexa, però al mateix temps
Ell es defineix, perquè la seva dona, diguem, a part que l'oprimia, i a part que i els estudiosos tenen dubtes de si es va consumar el matrimoni. El matrimoni, primer hi havia una relació i després, quan ella va quedar viuda, es van casar. Això és una cosa molt interessant, si em permeteu, perquè té a veure amb l'àmbit. Ell era un tio lleig, funcionari, traumatitzat per l'educació, perquè ell no va tenir un amic fins que als 15 anys se'n va a França i coneix un noi. No va tenir un amic de la seva edat fins que va a França de viatge, en un viatge d'aquests molt típic dels anglesos, d'altra banda, no? Ell mai havia anat ni a l'escola, ni a jugar amb ningú, ni a la universitat. Ell als 15 anys i allà té la primera amistat de la seva edat, perquè els seus amics eren els amics del seu pare. Era Bentham, era David Ricardo, era el seu pare, eren els grans intel·lectuals anglesos que anaven al menjador de casa seva a discutir amb ell i el seu pare, perquè ell tenia 16 anys i escrivia els diaris. 19. Aleshores, vull dir que penseu la personalitat, que és una personalitat complexa. Ell coneix aquesta dona a través de, diguem-ne, l'afició intel·lectual de tots dos, no? I s'enamora, però és una dona casada que en aquell temps té 2 fills, casada amb un senyor que són 10 anys més grans, que era adroguer del centre de Londres. No? I bueno, això es fa evident, no? Aquesta relació amorosa, i aleshores, com a bons empiristes i racionalistes, arriben a un pacte entre els 3. Pensem a l'època victoriana. Arriben a un pacte entre els 3 pel qual ella continuarà vivint a casa seva, es cuidarà dels fills i del marit, però quan se'n vulgui anar de viatge, se'n podrà anar de viatge amb John Stuart Mill, que anava molt a França, era molt aficionat a recórrer França, i se'n podrà anar amb ell. I arriben a un pacte de cavallers i de dama d'aquesta relació a tres bandes, però és que, a més, quan el marit mor, que està malalt, ella acudeix i el cuida, i el marit la deixa com a usufructuària i administradora de la seva herència. I una cosa molt civilitzada, ho veieu, no? Una cosa supercivilitzada. A part ella, el de la consumació... Una parella oberta. La qüestió de la consumació matrimonial hi ha dubtes perquè ella sempre va patir molt tenia un problema de columna i després també una cosa molt freqüent en aquella època es moria molt la gent de pulmons. Va morir a Avinyó, està enterrada a Avinyó. Tots dos estan enterrats a Sant Beran, que és un lloc que ara és ja a Avinyó. És que m'enrotllo. Aviam. Més coses. Sobre la relació, curioses, perquè hi ha rastres de John Stuart Mill que es van descobrint també en el nostre país. Per exemple, sobre la relació aquesta entre ells dos, hi ha un text deliciós de Fabià Estapé, curiosament, de Fabià Estapé, que es diu «L'estranya associació entre Harriet Taylor i John Stuart Mill». És del juny del 1955. Però és un text molt divertit, que està molt bé i que hi toca molt, de Fabià Estapé fa moltíssims anys, no? I que a vegades vas trobant rastres d'aquestes coses que sembla que... Perquè hi ha un moment que et penses que ets molt estrany perquè fins que no t'adones que en el món normal això és important, sembla molt estrany que algú es dediqui a estudiar aquestes coses, no? Respecte a Marx, que aquí ha sortit, jo, per seguir una mica la corrent i si després voleu discutim, sobre Marx, coincideixen en el temps, coincideixen geogràficament, però en l'època de Marx, en l'època del manifest comunista i també del Capital, qui era important era John Stuart Mill. És a dir, el manual a les universitats, el manual que s'estudiava, el manual de referència era els principis de teoria econòmica del John Stuart Mill, que era el manual que s'estudiava per saber economia. Per què? Perquè era el personatge que havia millorat a David Ricardo. Adam Smith, David Ricardo, John Stuart Mill. Ell perfecciona això. Bueno, són dos escocesos i ell, que és fill d'escocès també, perquè el pare de John Stuart Mill era un escocès. Per tant, és aquesta corrent dels economistes clàssics i ell millora, completa i fa algunes bones aportacions a aquesta corrent d'economistes. Ell i la seva dona arriben a definir com a socialistes en alguns llocs.
És més, Pedro Suárez, que és també un conegut intel·lectual economista espanyol, va fer la seva tesi sobre la part econòmica de John Stuart Mill. I hi ha una cosa molt divertida, crec que són 7 edicions dels principis d'economia política, i ell, per exemple, va estudiar els canvis en cada una de les edicions. I els canvis en cada una de les edicions té a veure, en molts casos, amb les relacions amb la seva dona. I ens diu que la tercera edició és la més d'esquerres. I ell després la corregeix, i a més ell corregeix coses quan la seva dona mor, corregeix coses i es fa menys d'esquerres amb algunes coses, saps? Però ella era més socialista, ell menys. Tot i que en un moment donat ells se difereixen. Ell té molta simpatia, o té simpatia, i té connexió amb el socialisme que s'ha dit utòpic, no? Cabet, Blanc, Fourier, Owen, tota aquesta gent, no? En compte té amistat i té relació, té aquesta simpatia, però ell la qüestió de la enginyeria social no la veu clara. En això de la societat perfecta això no ho veu clar. Ell creu en el progrés posant per davant l'individu, no per davant la societat. Aleshores, ell després se n'acaba desmarcant. Marx estudia economia amb que jo no m'agradaria, és una peça de col·leccionista, hi ha un manual dels de John Stuart Mill amb notes de Marx, perquè ell, com tothom, com Marx, com tothom, aprèn o estudia economia a partir de gent com ell, no? Perquè era la referència. Ell sí que tenien, respecte a Marx, tenien alguns amics comuns en el Londres d'aquella època, però sembla que no es coneixia. Ell va deixar per acabar una obra que es diu Capítol sobre el socialisme i sembla que tenia intenció de parlar del que una mica despectivament en deien aquests joves economistes alemanys, aquests joves filòsofs alemanys, que era Marx i el seu entorn. Acabo, Ell creu, una de les coses que perfecciona és la teoria sobre el lliure comerç i com el lliure comerç és beneficiós. Després això els diferents economistes ho han matitzat, però defensa el lliure comerç i intenta demostrar com el lliure comerç és bo pel progrés de tots dos implicats en aquesta transacció, creu molt en el mercat, creu en el laissez-faire. Ell diu una cosa, diu tot el que pugui fer millor el sector civil o privat, que ho faci. I allò que puguin fer igual de bé, que també ho faci el privat. Diu, perquè això farà madurar la gent. Això farà, si la gent ha de fer coses, això farà que la gent millori i que el país progressi. Però, per exemple, fa excepcions. Ja he dit que l'educació per ell era bàsic, juntament amb la idea de debat públic, etc. I ella diu, no, l'educació, pot haver educació privada, però l'Estat té la responsabilitat de proveir educació, de proveir formació. Per tant, aquí fa una excepció, aquí no hi entra. Creu molt en la igualtat d'oportunitats i ell, per exemple, és molt estricte en una cosa que és el contrari del que s'ha fet en aquest país ara. Ell és molt partidari, com que ell creu en la igualtat de sortida d'oportunitats, ell és molt partidari de gravar les rendes hereditàries i molt menys de gravar les rendes de treball. És a dir, ell diu, no, el que és heredat, això ho hem de compartir. Ara, el que un es guanya amb el seu esforç, el seu talent, això ha de ser per ell. No tan radicalment, però sí. És a dir, ell no hagués augmentat l'IRPF, però en canvi hagués augmentat les taxes sobre successions o donacions. Això és més complicat. I no sé si dir alguna altra cosa sobre Bueno, ja sortirà. Bàsicament, és aquesta qüestió, és un personatge per exemple, molt entendridor. Les constants dedicatòries que ell fa, per exemple, aquí o en moltes de les seves obres, a l'enamorament boig que té per aquesta dona. Que és una cosa, devia ser l'única dona de la seva vida, però és un enamorament absolutament boig. Val a dir, però,
que ell, amb 19 o 20 anys, ja té alguns textos defensant la igualtat de la dona i l'home i l'emancipació de la dona, etc. Cosa que és curiosa, perquè el seu pare era tan masclista com els de la seva època. En canvi, ell això s'enfronta amb el seu pare, fa un gir i sempre defensa, i ell dona la base perquè després sorgeixi i es desenvolupi el moviment del sufragisme anglès, que és tan important. Ja veieu que sóc entusiasta del tema, si voleu discutim alguna de les coses. Doncs molt bé, moltes gràcies. Bé, aprofitant que tenim dos savis importants i dues persones que em sembla que marquen també l'agenda dels debats a través de la premsa, com són el doctor Marçal Sintes i el doctor Ferran Sáez, doncs veig que tenim aquí molt de públic. Si algú de vostès té alguna pregunta, discussions, debats, problemes, tot és útil, ja que parlem del clàssic de l'utilitarisme. Si us plau, aquí al davant i després allà al darrere. Primer vull agrair a tothom la posició que he trobat molt interessant, molt útil i vull llegir aquest llibre. Concretament, com començar el doctor Sáenz, el seu exemple interessant de la llibertat de portar el cinturó de seguretat, que és teva, evidentment, i de conduir borratxo, que pots afectar els altres. Si profunduïm una mica més, no sé si estic plenament d'acord amb el seu raonament. Si tens en compte que l'Estat té que financiar un accident o la cura d'un accident, si vas a emergències, es pot dir que sí, tens responsabilitat una mica de preveir el teu accident perquè t'ho paga, les conseqüències te'ls podrà pagar l'Estat o amb diners de l'Estat. Què penses d'això? Vull realment dir-ho. A la majoria de països del món això no passa. Sí que pot passar a la majoria del món. Si vas a una emergència, t'atenen. I la pagues. I la pagues. Si vostè a data d'avui, en plena tempesta, se'n va al Pirineu i comet una imprudència, després li passaran la factura del que val l'helicòpter, per exemple. Però bé, en tot cas ja entenc el que vol dir. A veure, aquest exemple, evidentment, jo amb aquest exemple el que volia posar de manifest és que quan es porta fins al límit la idea d'una societat millor, és a dir, quan s'intenta fer una societat perfecta, s'arriba a Corea del Nord. Posaré un exemple. Com vostès saben, jo cada matí em prenc una píndola d'una cosa que es diu lisinopril, que és per la hipertensió. Cada matí. 10 mil·lígrams. Bé, si a mi l'Estat em regulés la dieta, per tant digués, no, escolti, vostè per comprar sal necessita tal, per comprar pernil, no sé què, tal, aleshores és molt probable que jo visqués 10 anys més. Molt probable, si em provís la sal i altres coses que no hauria de fer i que faig sistemàticament i que quan acabi d'aquesta jo faré. És molt probable que jo visqués 10 anys més i és molt probable que si l'Estat, diguem-ne, regulés l'ús de les platges no hi hagués un dels principals problemes de cèl·lules canceroses que hi ha actualment, que són les relacionades amb la sobreexposició al sol. És a dir, si portem, i d'aquí venia l'exemple, per això, si portem al límit d'una manera, però d'una manera allò com qui no vol la cosa, si anem fent, arribem a Corea del Nord. Perquè és evident que si l'Estat prohibís que a les 4 de la tarda la gent estigués prenent el sol a la Barceloneta, al cap de 25 anys no tindrien càncer de pell. És evident. I és evident que si la sal, és evident que tot això... Però, clar, jo prefereixo morir-me 10 anys abans i fer més o menys el que cregui convenient, a que el tiet Estat, és com un tiet així una mica rígid i tal, em digui que... Suposo que hi ha gent que pensa el contrari. De fet, hi ha ideologies polítiques que pensen que l'Estat ha d'entrar a casa nostra. Ha d'entrar a regular coses i a mirar coses i a mirar què llancem a les escombraries, no fos cas que poséssim el paper on s'ha de posar el plàstic. L'Estat es va colant a la cuina, al dormitori, a molts llocs. Doncs bé, hi ha persones que
per exemple, el meu cas, que és completament insignificant, que preferim morir 10 anys abans, no?, a que l'Estat, el tiet Estat ens faci així amb el dret. Jo respecto que hi hagi persones que pensin el contrari. Era això, portar-ho fins al límit. Allà al fons hi ha una altra pregunta. Sí, a mi m'agradaria saber que, partint de la base de l'utilitarisme, què pensa Mill sobre les cooperatives? Sí, és tot. Ell, ja ho he dit abans molt de passar, ell simpatitza en aquests experiments dels socialistes utòpics, tipus cooperatives, granges portades de tipus col·lectiu, que es fan alguns experiments als Estats Units en aquella època, amb el que se'n va dir l'owenisme, fins i tot amb el saint-simonisme i el comtisme, tots aquests... Ell hi simpatitza. El problema que ell té amb això és quan es posa per davant el col·lectiu o l'individu. Perquè ell és molt gelós i per això formula la llibertat en els termes que ell formula, que és, mentre jo no faci, simplificant-ho, el principi de dany o el harm principle, és, mentre jo no faci mal a aquest senyor, a la societat no m'ha de dir res. No m'ha de dir res, no m'ha de castigar. La societat, o ell pot dir, home, jo, per exemple, si em clavo el bolígraf a l'ull, ell potser intentarà convèncer-me que no ho faci. Però no podria intervenir ningú per impedir-ho. Ell podria. I per què ho formula així? Per preservar una esfera de la privacitat, per evitar que la societat o el govern entrin en l'esfera de la nostra llibertat. Aquesta és la formulació. Per tant, per això posa l'individu per davant dels objectius de tipus social. Després, el problema que ell té és lligar aquesta llibertat individual per tal que reverteixi en un benestar col·lectiu. I com ho lliga? Ho explicava abans, a través de la llibertat, el debat, la democràcia, la idea de progrés, la idea de veritat, la idea d'educació, etc. La idea de construir una societat un individu més madur, perquè això voldrà dir una societat en progrés, que avança. Ell és, a part de moltes coses, ell veu de la filosofia, diguem-ne, il·lustrada, i ell creu que la humanitat ha d'anar endavant, i ell creu que si hi ha debat la veritat s'imposa. Ell creu totes aquestes coses que les podem discutir. Ell creu en aquesta idea que les coses avancen. I per tant ell diu, home, si posem la llibertat, el debat, l'educació en aquesta fórmula, avançaran positivament. És una idea il·lustrada, la idea de progrés. Ell la recull i la reformula en aquests termes. Després hi ha una qüestió de la pregunta d'abans que jo volia... Sempre que parlem de llibertat, el problema és els límits. Quan parlem de llibertat sempre ens situem a la discussió sobre els límits. Aquí ell també té aquest problema. Hi ha una part del llibre d'aquí en què ell, per exemple, diu, ell, i és honest, diu, jo no estic segur d'algunes coses. Per exemple, diu, perquè és molt diferent una opinió d'una acció. Ell encara no havia llegit Austin, però ell diu, és clar, sentit comú, no és el mateix una opinió que una acció. Diu, clar, i llavors ell té un problema amb la qüestió de la instigació. Hi ha l'exemple que se'n diu, entre els estudiosos, l'exemple del comerciant de blat. I llavors ell reflexiona, diu, clar, no és el mateix opinar o dir que els comerciants de blat són uns lladres, aquest era un problema de la seva època, que els comerciants de blat són uns lladres, que clar, dir això mateix quan hi ha una multitud enfurismada manifestant-se davant la casa del comerciant de blat. Diu, clar, no és el mateix. És a dir, la circumstància no és la mateixa. Diu, clar, perquè si cremen la casa del comerciant de blat, hi ha responsabilitat d'aquell que ha dit que els comerciants de blat són uns lladres davant els manifestants? I aquí comencen els problemes. I llavors ell surt d'una manera que jo crec poc satisfactòria, dient, home, si es pot demostrar que hi ha un vincle entre l'opinió i el dany, aleshores ho hem de considerar.
I aquí, perquè sempre, quan parlem de la llibertat, la qüestió dels límits és difícil de definir. Ell parla de dues coses més, per exemple, parla de la prostitució i del joc. Diu, home, si no castiguem la prostitució ni castiguem les cases de joc, podem castigar els que anuncien la prostitució o fan propaganda de cases de joc? I aquí ell comença a dubtar. Diu, poder no, podem de prohibir la publicitat d'aquestes coses. Diu, clar, però prohibim la publicitat i no prohibim el fet, què passa? I aquí els límits sempre són difícils. Però ell és honest i en aquest cas expressa una mica aquesta situació, perquè quan anem a casos molt concrets és difícil. I aquesta diferència, que és molt important, entre l'expressió d'una cosa i una acció connectada en aquesta cosa. I això és complicat perquè, clar, les opinions poden tenir conseqüències sobre altres. Ell reflexiona sobre aquest vincle, això que ell en diu la incitació, aquest vincle entre una opinió, que ell diu que hem de tenir total llibertat per expressar opinions, però què passa si aquesta llibertat al final acaba i es pot demostrar generant unes conseqüències, un dany a tercers. I aquest és més o menys l'esquema. Hem de dir que John Stuart Mill canvia d'opinió sobre diverses matèries al llarg de la seva vida, però en això és honest, és a dir, ell canvia perquè, i ho diu, i va canviant d'opinió i amb això és molt empirista. Ell diu, com deia Keynes, si la realitat canvia jo canvio d'opinió. I per tant, no al revés, com que jo tinc una opinió, adapto la realitat a la meva opinió. Ell diu, i no, a més ell és empirista, ho han dit abans, i diu, bé, si jo veig les coses de forma diferent d'aquí 10 anys, jo soc honest, ho dic. I per tant sí que és veritat, ho dèiem abans amb la qüestió dels principis d'economia, en cada edició ell va corregint coses, per exemple. Sí, miri, jo en primer lloc és agrair-los la claretat en què vostès parlen, que llavors s'entén tot, miri, com si fos una xerrada de cafè. Jo en aquest moment estic llegint Ecce Homo, amb la traducció del professor Terry Cabres, del Nietzsche, i clar, en joc una cosa que aquestes persones, que són evidentment diferents, totes dues, amb la seva vida, però tenen coses en comú que són les malalties i l'educació que han rebut de petits. Però llavors a mi m'agradaria, si de cas, que em diguessin en què s'assemblen, perquè, esclar, vull dir, són tan diferents, vaja, sota la meva opinió, me l'estic llegint ara el llibre, que m'agradaria saber si hi ha algun punt de connexió entre tots dos o quines coses són les que els fa més diferents l'un de l'altre. Gràcies. A mi se m'ocorren unes quantes, però aquí tu sabràs més. La relació amb les dones, per exemple, complicada, no, Ferran? Però per exemple, això m'agrada molt l'observació que he fet de la malaltia, perquè abans, quan el Marçal parlava de la persona, diguem-ne, del John Stuart Mill en privat, hi ha una cosa que és una cosa que realment a mi em va impactar molt quan ho vaig saber. El John Stuart Mill, a partir dels 25 anys aproximadament, va tenir una infecció crònica que fa que en algunes fotografies se li vegin uns bonys molt importants al crani i en altres parts del cos, bonys amb pus. O sigui que en un determinat moment de la seva vida tenia un aspecte gairebé monstruós. La qüestió de la botànica i els viatges a França i l'excursionisme, per exemple, és per aquest tipus de... Per això, no? I el tema... Però hi ha una cosa més profunda, això que quan el tema de la malaltia i determinades coses, no? A veure, Nietzsche, John Stuart Mill mor abans, no són exactament de la mateixa generació, i Nietzsche mor exactament el 1900, el 25 d'agost del 1900. Dura una mica més, però els 10 últims anys de la seva vida estan marcats per la demència. En els dos casos estan marcats per dues infeccions, en un cas
per una infecció indeterminada que no es podia en aquell moment curar, i en el cas de Nietzsche per la sífilis. Tot plegat té en comú, a banda de coses, per exemple, aquesta relació estranya amb les dones i tal, té en comú una cosa, que aquí això ens agradaria molt, que és, encara que ara això sigui una pinzellada que no l'hauria de dir perquè l'hauria de matisar molt, el romanticisme. Per entendre a Nietzsche sense romanticisme no s'entén. John Stuart Mill sí que es pot entendre, però també és important tenir-ho present. I pel que fa amb aquesta relació entre la malaltia i la producció, jo li recomano un llibre que l'explora, jo crec, de la manera més intel·ligent que he vist mai, que és el doctor Faustus de Thomas Mann. El doctor Faustus de Thomas Mann, el de Goethe, el personatge central és una barreja entre la vida de Nietzsche i la vida de Schoenberg, del compositor dodecafònic. I la tesi és que el destí de l'artista modern, el destí creatiu de l'artista modern és la malaltia i el desequilibri. És a dir, la manera com es veu des del romanticisme i des del postromanticisme és que si no hi ha un desequilibri, no hi ha un moviment posterior o no hi ha creació, i això es pot portar fins a l'exacerbació. En el cas de... Això seria molt complicat perquè parla també de Wagner, de la dona de Wagner i de moltes altres coses, i en el cas de John Stuart Mill també, però jo crec que darrere de tot això hi ha l'ambient, si em permeten, perquè crec que és la paraula malsà del segle XIX. L'ambient pestilent, fins i tot, pestilent per aquella barreja d'un món que ja se n'anava, el món de l'antic règim, i un món nou on tot feia pudor. Les fàbriques, tot feia molta pudor, i la gent es moria com a mosques precisament perquè cada cop estaven vivint més. Aquí a Barcelona mateix, l'any 1821, passa avall de la població precisament perquè hi ha massa gent i estan tots molt apretats. Però, efectivament, aquesta observació que fa vostè em sembla molt interessant. Jo puc afegir una coseta només? Dues coses sobre, per exemple, de la qüestió de Déu, com que parlàvem ara de Nietzsche i de... Sí que Nietzsche, ja ho sabem, és la mort de Déu, però en el cas de John Stuart Mill és un senyor que és ateu, però curiosament, és ateu, és agnòstic, però curiosament cita constantment Jesús. Per exemple, perquè ell fa una comparació entre el seu concepte de llibertat i el de llibertat o la regla de comportament de Jesús, que diu estima l'altre com si fos fes el que tu voldries, etc. Aquesta és una qüestió. Ell va freqüentar un tipus... Sabeu que en el segle XIX hi havia molts corrents de cristians protestants diferents. Ell va freqüentar una cosa que se'n deia l'església unitarista. Unitarista volia dir era una església que pretenia ajuntar, perquè és una església de tothom, com una cosa sincrètica. Ell va freqüentar aquesta església i justament va ser a partir d'aquesta església quan va conèixer la que seria la seva dona, i va dir respecte a la relació dificultosa amb les dones de tots dos, val a dir que quan ella mor, quan Harriet Taylor mor, qui substitueix a Harriet Taylor és la filla de Harriet Taylor, que en deien Lily Taylor, i ella ocupa el lloc de la seva mare, però hem de recordar que aquesta noia no era filla d'ell, sinó filla d'ella. És a dir, la fillastra és qui acaba substituint i fent aquest paper fort que sempre necessita ell al costat en la seva vida. Primer és el seu pare, després és Harriet Taylor i finalment acaba sent la fillastra que acaba ocupant el lloc aquest d'estar al costat d'ell i de cuidar-lo i tal, i acaba morint al costat d'ella allà a prop d'Avinyó. Sí, sobre el tema Nietzsche-Stuart Mill, a veure, jo em penso que el doctor Sáenz Mateu ho ha explicat molt bé. És a dir, tant Nietzsche com Stuart Mill saben molt bé el que no volen. I el que no volen és una societat conformista. El que no volen és una societat de masses, tal com la veuen construir i tal com hem acabat patint, on els tios originals s'ho passen malament. D'aquí que sobre la llibertat es reivindica Sòcrates i es reivindica Jesús, que són paios que acaben fatal, els maten.
però que en tot cas augmenten la llibertat de tothom i per tant són útils a la societat en el sentit més ampli de la utilitat, creant màxim bé, màxim benestar per al màxim nombre. Una cosa molt important, tant Nietzsche com Stuart Mill reivindiquen el dret a la individualitat i això és una lliçó pel segle XXI encara avui en dia. Ara, una diferència també molt clara, no? Evidentment, Nietzsche és partidari de l'aristocràcia, ell pensa que el superhome és una espècie d'aristòcrata, mentre que clarament, i això em sembla que és el gran valor sobre la llibertat, la tradició que s'inicià amb Bentham, amb Stuart Mill i arriba a Popper, és una tradició de democràcia, de cadascú val igual que l'altre, cadascú val per un i per tant sumem, utilitàriament, el principi d'utilitat és sumar preferències individuals, sobre la base que cadascú val per un i només per un. Aquesta idea de la igualtat de tothom a Nietzsche, evidentment, li sembla horrible. És a dir, a Nietzsche li sembla que l'home superior ha de tenir uns avantatges que el populatxo democràtic i tal, res, de cap de les maneres. I això em sembla que també és una qüestió important avui en dia perquè aquesta reivindicació de la igualtat està molt clarament, és a dir, la llibertat és el dret a ser jo mateix, però aquesta llibertat, evidentment, és una llibertat social, és una llibertat que té sentit en una comunitat i en una comunitat que ha de procurar la seva millora. Clarament, Nietzsche no pensava que l'home es pogués millorar. L'home era impossible de millorar, havia d'haver en tot cas el superhome, però l'home no. L'home no tenia cap possibilitat. L'home és un bitxo que no té cap possibilitat. És a dir, algun dia ens veuran, diu Nietzsche, com nosaltres veiem els ximpanzés. És a dir, que uns personatges... L'home no té cap possibilitat de ser millorat. En canvi, evidentment, una societat liberal és una societat que diu, efectivament, som imperfectes, però perquè som imperfectes som perfectibles. I en aquest sentit, evidentment, la democràcia, diguéssim, troba en Stuart Mill una fonamentació que, evidentment, clar, a Nietzsche li semblava absurda. La John Stuart Mill, la diferència de Nietzsche, que trenca amb la il·lustració, ell no, ell creu que, és més, no creu que no pugui salvar-se a la massa, que ell, com a bon il·lustrat, també això de la massa li fa por. Però ell creu una altra cosa, ell creu, no, és que les èlits no solament tenim el dret, sinó que tenim el deure de posar de la nostra part per empènyer el progrés del conjunt de la població i el conjunt de la societat. És a dir, això és una cosa molt important. Ell responsabilitza l'èlit, ell és en certa manera elitista, però creu que aquesta condició d'èlit porta un deure respecte a la societat i un deure a contribuir a fer de motor, com que ell creu en el progrés, d'aquest avançament de la societat endavant cap a un futur millor. En canvi, Nietzsche, això que és pura il·lustració, això ho trenca, no? No sé si hi ha una pregunta. En aquesta casa tanquem els actes a les 9, per tant ens falten 10 minuts com a molt. Agrairé que si hi ha preguntes siguin... Sí, doncs no. No, allà i després aquí, i en tot cas tancaríem potser. Abundant amb el que ara dèieu, que tenia una certa por de la ignorància popular, no? En quant al valor democràtic, crec que, no sé si ho va mantenir sempre, crec que l'Stuart Mill defensava, a canvi d'una educació universal per tothom, defensava també una democràcia meritocràtica. És cert, això, no? Sí, amb matisos. Ell va ser diputat. Hi ha dues anècdotes, no puc evitar les anècdotes. Una és, quan ell el van a buscar, sabeu més o menys com funciona el sistema anglès, ja en aquell temps era per petites demarcacions, per petites circumscripcions, i ell, els veïns el van a buscar i li diuen, escolta, volem que et presentis, et volem que siguis el nostre diputat, etc. I ell diu, molt bé, diu, si voleu fer una candidatura i proposar-me, molt bé, diu, però jo no pagaré un duro per fer campanya. Diu, per què no? Per un sentit de puresa democràtica. Per un sentit de puresa democràtica. Va dir, no és just que qui més tingui pugui fer més bona campanya. Per tant, jo no posarem diners. Jo no posaré diners, perquè jo no vull utilitzar els meus diners, la meva fortuna, no és per una qüestió de tacanyeria, sinó jo no vull exercir la força econòmica per poder ser elegit. Per tant, jo em presentaré i si la gent vol que em voti, però no utilitzaré el meu capital per sortir elegit. No compraré
el meu escó. Aquesta és una. I l'altra, sí, ell proposava, ell que era un elitista, ell va arribar a proposar un sistema per garantir que les èlits del país poguessin estar en el Parlament. Perquè ell tenia por a la qüestió de la massa. És a dir, que la massa fes... Aquí podríem fer una reflexió sobre els nostres temps. Ell tenia por que els millors no estiguessin al Parlament. I ell va empescar un sistema electoral que és una mica complicat, però si voleu ho explico, que garantís que una certa èlit del país, ell mateix, no ho deia per ell, perquè ell després va plegar, no va voler, però que uns quants dels millors estiguessin en el Parlament. I en aquest sentit sí que volia garantir aquesta quota de gent preparada o d'èlit i que no fos gent illetrada, sinó que hi hagués una garantia que no tots eren illetrats, sinó que hi havia una èlit que es garantia que la posàvem en el Parlament. A veure, en el liberalisme la llibertat va acompanyada de la responsabilitat. Per tant, com més llibertat, més responsabilitat. Perquè clar, si no, no val. Si no, no val. Si no estem parlant de l'anarquisme, en el que la llibertat és absolutament surt gratis, no? I en tot cas és el més bèstia el que al final s'emporta l'alta a la rebassada. Però la qüestió estrictament de què és una èlit. Una èlit són els millors que perquè saben que són els millors tenen més obligacions respecte de la gent. I si no, no ets una èlit. Si no, ets un grup parasitari i és una altra història. I això em sembla que és molt important remarcar-ho i més en aquests moments i més aquí. Sí, jo volia fer una mica, expressar una intuïció i aviam si algú de vostès s'atreveixen perquè és un tema molt complex. És a dir, aviam, hi ha una sèrie d'elements en el marxisme, aquest dogmatisme, aquesta recerca de la perfecció, aquest moralisme, el paradís, que paradoxalment, vull dir, Marx és antireligiós i jo aquí veig uns signes, per mi són molt evidents, de religiositat encoberta, com culpabilitzada. Aleshores, per mi és molt important, o sigui, aquest enfrontament tan bèstia que va haver-hi entre liberalisme i marxisme com a oposats irreconciliables, per mi és un tema que igual que també em preocupa el tema del feixisme o del nazisme, aquest altre tema també a mi sempre m'ha preocupat molt i penso que s'hauria de teoritzar sobre això. No sé si vostès s'atreveixen, si és alguna cosa que tingui a veure amb la formació seva més específica o no. Sobre la religió, Stuart Mill. La religió o el dogmatisme? No, o sigui que hi ha una sèrie d'elements en el marxisme que paradoxalment porten a pensar això és de caire religiós, és de caire idealista en el sentit de la filosofia grega platònica. El marxisme com a col·lecció de dogmes i per tant com a corrent gairebé religiosa. Això ha sigut un fet, Això ha sigut un fet. Quan a Sartre li pregunten pel Gulag, diu, potser sí, diu, però clar, l'objectiu és superior i per tant això és com un accident que minimitza, per tant, perquè és això, és aquesta idea de religió. Hi ha una cosa, jo crec que hi ha una cosa més profunda que jo crec que refereix vostè. Miri, l'esquema cristià és caiguda, redempció, salvació. L'esquema marxista és exactament el mateix. La caiguda és la que defineix Rousseau, que és la pèrdua de la propietat comunal i la instauració de la propietat privada. La redempció és la revolució i la salvació és l'estat comunista on ja no caldrà estat, el paradís. I per això hi ha molts autors, i això s'ha estudiat abastament, per exemple, Norman Cohn, en un llibre molt bo que es diu En pos del Milenio, que diu el primer marxista és Joaquim de Fiore, de Fiore. Sí, un franciscà medieval. Un franciscà medieval del segle XII, que fa la teoria dels tres estadis i que equival pràcticament... El que passa que, clar, aquí el problema és que podíem arribar a psicoanalitzar Marx
que és un senyor que prové que és un senyor que no era jueu, com molta gent es pensa, sinó que era protestant, és a dir, provenia de família jueva, però ell era protestant, no? Simplement és això, jo crec que l'esquema cristià és exactament el mateix. És la història millor mai explicada, no, aquesta? Per acabar, a veure si em surt, volia fer una petita broma sobre això. En Mill hi ha una idea central que és la de fal·libilitat. És a dir, la competència d'idees fa que n'hi hagi una que s'imposa, no? Aquesta és la més veritable, però això és la millor que tenim fins que hi hagi una altra que la refuti i aquella. Per tant, la veritat sempre com a cosa temporal. La veritat és temporal fins que no hi hagi una de millor. És la idea també de progrés, però una idea molt antidogmàtica, és a dir, això és veritat mentre no es demostri el contrari o trobem un argument sobre aquesta qüestió que ens satisfaci més. Per tant, és una cosa molt evolutiva, molt de perfeccionament, molt de progrés. I respecte a això del marxisme, si De Fiori ho va inventar i després Spielberg, quan va fer ET, ho va reinventar, perquè també és la mateixa història, perquè és una història clàssica, aquesta de la caiguda i la redempció. I ET, que és una pel·lícula que a alguns ens va marcar, doncs també és la història de Jesucrist, però encarnada per un extraterrestre. Sobre el tema d'utilitarisme i religió, Stuart Mill, quan mor, deixa inèdit un treball sobre la religió en què proposa un criteri utilitarista de les religions. Diu, en última instància, una religió hauria d'intentar fer el bé. Llavors, el que hauríem de convertir és a les religions en una espècie com d'ONGs. I, evidentment, això, clar, des d'un punt de vista religiós, és negar-li la transcendència a qualsevol tipus de religió, però ha estat un camí que ha tingut una certa importància en alguns grups protestants. Aquesta idea de que, a veure, Stuart Mill té un debat molt curiós, diu, no sabem si la religió és útil o no és útil. Diu, perquè hi ha coses de la religió que han estat molt útils, Bach, el gòtic, la música, té una gran utilitat, és a dir, crea molt bé per molta gent, no? Les religions han fet molt feliç i molt infeliç a la humanitat al mateix temps. I, per tant, des del punt de vista utilitarista, que busca el màxim bé per al màxim nombre, no podem determinar si les religions són bones o dolentes, perquè el bo i el dolent de les religions estan barrejats. El gòtic i la Inquisició són inseparables. Per tant, el càlcul d'utilitats, diguéssim, no ens funciona. Llavors, la seva proposta és dir, bueno, doncs, les religions que facin, per dir-ho així, un bé no transcendent, un bé immanent, una espècie d'ONG. Esclar, això, evidentment, nega el punt transcendental de qualsevol religió, això li treu la punta a la religió, per això després Wittgenstein, per exemple, es va carregar molt els textos sobre religió de Stuart Mill. Hi ha una cosa, perquè sí que el James Mill era molt radical, molt ateu, però John Stuart Mill va canviar la seva posició al llarg del temps i no solament cita molt a Jesucrist, sinó que diuen que ell tenia planejat casar-se per l'església amb la Harriet, el que passa que ella va morir. Això és una especulació, vol dir que ell arriba a un moment en què és molt ambivalent i és bastant comprensiu amb el fet religiós, a diferència del seu pare i la generació anterior, que com a bons empiristes anglesos eren molt radicals i molt xocants amb el tema de Déu. No sé si hi ha alguna pregunta més. Doncs moltes gràcies. Esperem que hagi sigut útil. I, evidentment, espero que ara sortim d'aquí i anem a llegir ràpidament Stuart Mill. El trobeu a l'entrada. Moltes gràcies.